La pronunciació de la X del grup X seguit de vocal serà X. Examen, exemple, exhaurit, exempció, exuberant. També davant de consonants sonores, exveí, exdiputat. Quan no es dona aquest context, la pronunciació de la X és X, sintaxi, taxi, Mèxic, explosió. Recorda les excepcions, sintaxi i no sintaxi, lèxic i no lèxic. A començament de paraula es pot pronunciar x, ximple, xarop, xàtiva, xaló, x, com en xiular, xiulet, xampinyó. Com a norma general, a final de paraula, quan tenim consonant més vocal més x, es pronunciarà x, annex, apèndix, artífex, clímax, complex, crucifix, dúplex, fax, fix, hèlix, índex. Compte, perquè moltes paraules agudes acabades en vocal més ix es pronuncien x. Això és perquè la i és en realitat una semivocal. De fet, en molts llocs la i no es pronuncia en absolut. Per tant, direm patraix, dibuix, naix, eix. Davant un dubte de pronunciació, diccionari.